Hola a tothom, jo som en Carlos Minuchin Vilafranca, pels qui encara no em conegueu, poeta, filòsof de formació, professor de secundària i actualment faig feina en el Museu de Menorca i des de fa molts anys que escric per treure amb una esbravada sentiments i reflexions que em commouen de dins i que d'alguna manera he après a estructurar d'una manera estètica a través de poemes i som l'autor d'aquest primer llibre de poemes que ha estat publicat per l'editorial El Gall, editor, es diu Corrupció de la matèria i és el Premi Vila Lloseta de Poesia Jove del 2019. I avui, que és Sant Jordi i malgrat sigui un Sant Jordi diferent, és una festa i és un dia que tots hem de celebrar perquè tothom que mos estimam els llibres i tots els que mos estimam el sentiment que provoca viatjar, emmirallar-se i oblidar-se també a través d'aquest magnífic món de la literatura, estem tots d'enhorabona. Corrupció de la matèria és una reflexió estètica sobre el pas dels temps a través d'una mirada poètica que es va anar construint al llarg de 3 anys, així com jo anava provant d'escriure aquests poemes que tot d'una es van dirigir cap a la construcció global d'un llibre del qual n'estic molt content i satisfet. Avui que és Sant Jordi acaba l'any literari de Corrupció de la matèria, que és un llibre que molts de vosaltres segurament ja m'heu vist presentar, perquè n'hem fet unes quantes de presentacions, jo he disfrutat moltíssim, no m'esperava que el fet de publicar un llibre donés tantes alegries com m'ha donat. He pogut amb aquest any conèixer gent meravellosa i quan Sílvia Pons, a qui no coneixia personalment encara, me va demanar que el presentés per aquesta edició de Sant Jordi a casa, vaig dir que sí perquè és la darrera presentació que faré de Corrupció de la matèria. Això vol dir que a partir d'ara encara el trobareu a les llibreries, me'l podeu demanar jo personalment, però ja no el presentaré més. Avui és el darrer dia. Com he dit, Corrupció de la matèria presenta un personatge que és el temps propi que es corromp com un fet material de la condició d'un mateix. I vol ser un viatge a través del llibre que convida a mirar directament a la cara aquesta degradació dels temps, a no fugir-ne, a no mirar cap a una altra banda, sinó a assumir com a propi aquest fet no sempre agradable, no sempre bo que té pas dels temps, però que a la vegada és condició de possibilitat de també totes les coses bones que mos passen i que compensen. Per tant, el principi del llibre és una tardor que passa per un hivern després molt cru, o jo penso que és així, però valent, d'una manera valenta. I això és el que permet al final del llibre, un final esperançador, un final on el lector s'ha guanyat el dret, diguéssim, a acceptar aquesta condició i celebrar-la. Al final és de celebració i d'alegria. Bé, crec que qui llegeix Corrupció de la matèria l'està construint, l'està fent. I sense més dilació llegiré 2 o 3 poemes d'aquest llibre que poden significar això que vull dir. Ars vivendi. La veritat és només una metàfora i no tinc por de la mort. La vida és tot just una metàfora d'una metàfora i no tinc por de la mort.
I la poesia és tan sols una metàfora d'una metàfora d'una metàfora, i no tinc por de la mort. Bicicleta. Quan es feu gran, quedà la bicicleta abandonada. Per no llançar-la, vam deixar-la al pati, sense recer. Cada estació obria noves escletxes a les cobertes i la humitat, que no era poc en aquella casa, aixecà la pintura deixant el rovell al descobert. Entre les ortigues que l'engoliren, el sol anà llimant colors que un dia foren llampants. Tanmateix, la mirada s'acostuma a no deturar-se en l'envellir patètic de les andròmines que tenim per casa. Els records romanen encara en el sutge rogenc que va deixar aquesta taca inesborrable a terra. Créixer és assistir a molts adeus involuntaris. Criteri computacional. Els rellotges i els calendaris t'indiquen el seu propi temps. Basta veure'ls com envelleixen de forma desigual i mesquina. El groguejar de la pàgina causat pel greix de cuina en suspensió i pel fum de milers de cigarros et diu molt més de la vellúria que no la paraula maig escrita amb una tipografia obscena ni el 1983 imprès amb ridícules pretensions d'eternitat. Desodorat. Aspires a una llarga i sana vida avorrida, cuidada amb l'únic objecte d'evitar la mort. Perseguint aquesta fita impossible t'esgotes i mors molt abans de morir, mors a destemps. El problema no és l'acceleració, són les desaparicions que provoca. Ja no et pots morir de debò. Com t'hauries de morir si has atomitzat els dies i vius sense déus ni finals? Ni teos ni telos. Les marjades que et contenien el temps s'han obert. Res comences i res se t'acaba. Ets pur present de pantalla retroil·luminada i has eliminat tota demora. És del tot impossible narrar-te. No tens passat i per això tampoc cap futur. No coneixes el dolç perfum de la contemplació serena. Ja no pots fer ni una passa. Quan pretens moure't, turista intoxicat, no pots anar més enllà que d'aquí cap aquí mateix. Transparent, planificat, previsible. Se't veu nerviós, sues i supures d'una quietud obesa. Treballes com els ases de les sínies eixutes. Envermelleixes en comptes d'envellir i mai et faràs gran, sinó que et pensiràs, digital i estantís. Tot ho consumeixes ara. Tot és rendiment i angoixa ara, i la teva llar apagada és un trist ara fred de silents miralls enfrontats. Et manca la possibilitat de la bellesa i per això també de la bellesa i de la vida. Sí, sobretot et manca la vida. Pantarrei. Has trobat un foc d'aigua, una gala transparent, líquida, que t'esquitxa el rostre quan t'hi acostes. Goses tastar-lo, atrevit, i et crema els tubs gàstrics a la primera copada, com un destil·lat fort, rogenc, però que és només aigua, ardent, que t'hidrata la freixura celestial i que et farà pixar a l'infern. Has trobat un foc d'aigua que et purifica i que t'il·lumina la cambra amb llum blavosa i ambre, on lleugeres neden les carpes, sempre amunt, sempre joves, en eterna remuntada. I per acabar, a l'ample. Com més endins se't clavi el gatzoll, com més ofenós et brolla la sang, més tendra la vinya et brotarà de la gola, més dolços els fruits de la ploma i el llamp. Platja, pins, mates llentriscleres, sargantanes, nuesa, unvers, esparrais, caseta tèquina, fogassa, veneres, pirates, morets, morenes, moreres, set salràs, lluna d'estiu, caderneres, guitarra, amics i vi blanc. Que no per podrit fang t'esquitxin els dies, ni per agre la fel d'un demà d'aeroports. Per oberta romangui la nàfra,
o per molt que s'oblidi el record. Platja, pins, mates llentrisclera, sargantanes, nues a un vers esparrais, caseta tèquina, fogassa, veneres, pirates, morets, morenes, moreres, set sal ras, lluna d'estiu, caderneres, guitarra, amics i vi blanc. Com més a prop se t'atraquin hores, com més et cremi la rutina del bram, desfulla la gent de roí, cala foc a l'auca i no deixis de cantar. Platja, pins, mates llentrisclera, sargantanes, nues a un vers esparrais, caseta tèquina, fogassa, veneres, pirates, morets, morenes, moreres, set sal ras, lluna d'estiu, caderneres, guitarra, amics i vi blanc. Bon Sant Jordi a tothom.